Renault completa la gamma Megane amb el nou Megane Sport Tourer de quarta generació. El vehicle es fabrica a la factoria de Palència i la major part dels seus motors i caixes de canvis es realitzen a Valladolid i Sevilla. El nou Megane Sport Tourer és un break que inclou totes les prestacions, tecnologies i motoritzacions del Megane Berlina, a les quals s'afegeixen elements específics tals com un gran maleter de 580 litres, fàcilment configurable, i una longitud de càrrega de 2,70 metres capdavantera en el segment, gràcies a la modularitat dels seus seients. Renault proposa un pack design GT Line que li permet lluir un aspecte exterior i interior més esportiu, així com una versió específica GT, presentada al Saló de Ginebra, que incorpora, a més de la ja coneguda motorització de 205 cavalls gasolina, la motorització de 165 cavalls dièsel. Totes dues mecàniques estan dotades de l'eficaç sistema 4Control de 4 rodes directrius que aporta estabilitat i seguretat en carretera, així com agilitat i maniobrabilitat a la ciutat. Si repassem les motoritzacions, veiem que en l'apartat dièsel trobem el DCI de 90 cavalls i de 110 cavalls, tots dos amb un consum homologat de 3,7 litres als 100 km, i el DCI de 130 cavalls, amb un consum ja de 4 litres. Trobem, a més, un DCI de 110 cavalls amb híbrid assist, assistència híbrida. A l'apartat de gasolina trobem motors amb molt poca cilindrada, que no superen els 1.200 cm3. El TCE de 100 cavalls, amb un consum homologat de 5,4 litres, i el TCE de 130 cavalls, que irònicament representa que consumeix menys, 5,3 litres cada 100 km. En aquest últim podem optar pel canvi automàtic EDC. La versió GT que havíem comentat permet optar als dos motors més potents de la gamma. El TCE 205 EDC amb caixa automàtica de doble embragatge i 7 velocitats i els 205 cavalls, i la versió dièsel 165 amb la caixa automàtica de doble embragatge de 6 velocitats.